Cada mes, en el Tatano, oferim als nostres lectors uns reportatges de natura, que són 4 pàgines, són reportatges amb molta fotografia, amb un text que explica com viuen els animals, com és la vida en un ecosistema en concret, perquè des del primer moment vam tenir molt clar que un dels interessos que tenen els nens en aquestes edats és el món animal i la naturalesa que els envolta. I l'objectiu, o un dels objectius que tenen aquests reportatges, és satisfer aquesta curiositat espontània que tenen els nens, donant una informació amena, entenedora, i també amb tot el rigor i la veracitat possible. A més, intentem transmetre uns valors de conservació de l'entorn, de respecte a la natura. Això ho fem, és una feina d'equip, que la fem, per una banda, un fotògraf, que és Iñaki Relanzón, en Gonçal Luna, que és el biòleg que escriu els textos, i l'equip de redacció del Tatano. Quan m'arriba l'encàrrec de fer el Tatano, el primer que miro són 2 coses. Primer, les fotografies que m'envia l'Iñaki, que he anat a fer, que són magnífiques, i elles ja em suggereixen tot un seguit de guions que puc explicar a un nen petit, que és el segon argument que tinc a l'hora d'escriure el text. Perquè hi ha coses que als nanos els poden cridar molt l'atenció, sobretot a nanos molt petits, quan són animals de la gran fauna, elefants, girafes, animals estranys, però animals també de casa nostra, com el llop, com els mussols, com els ratpenats, i fins i tot alguns reportatges especials que has fet alguna vegada sobre animals estranys, animals que es disfressen, animals de colors estranys, etc. La veritat és que les teves fotografies són molt suggerents. M'encanta que treballem per nens, per un públic d'una edat tan petita. M'agrada molt que puguem ensenyar tant fauna molt propera que tenim al voltant de casa nostra, fins i tot algunes vegades a les ciutats o a les zones rurals, i també fauna molt llunyana. Hem treballat des de l'Antàrtida fins a Àfrica i Indonèsia, etc. Jo crec que els nens tan petits ja tenen una predisposició a deixar-se sorprendre i tenen com un vincle emocional, un feeling especial amb els animals, no? Ja des de molt petits, no? Que a vegades quan són més grans potser es pot arribar a perdre, però m'encanta treballar per nens tan petits precisament per això, no? Perquè és un tema... És molt fàcil treballar pel Tatano i per un públic d'aquesta edat. En tot cas, jo crec que és una tasca d'educació ambiental, que es fa des d'una revista molt coneguda, perquè no oblidem que Tatano és fill de Cavallfort, i és una tasca que es fa des d'una publicació cap a tota la comunitat, per tot el país, en unes edats que la veritat és que val la pena, perquè tots aquests missatges queden gravats i la millor manera d'estimar la natura és conèixer-la. Jo crec que és un bon mitjà.